Maria Coma, pianista, compositora i cantant, arriba a Valldoreix per presentar el seu nou treball, Magnòlia. Es tracta del quart disc de l'artista i el segon, que treu en solitari. Un treball més madur i on el piano té un protagonisme destacat. La diferència més crucial és que hi ha piano tot el disc i totes les cançons i és una mica l'esquelet del disc. Magnòlia es concep com una obra sencera i també interdisciplinària, i és que de fet Maria Coma ha participat no només en les lletres i la música, sinó també com a llicenciada en comunicació audiovisual en els videoclips. Que m'agrada fer-los perquè tinc molt clar el que vull i perquè, bueno, m'ho passo bé, i això de donar-li a algú altre, no? Dir, fes-me un videoclip. Sí que, evidentment, doncs, molts amics m'ajuden i sí que treballo amb altres persones, però sempre poso bastanta mà en els vídeos. Després de tocar fora d'Espanya, arriba a Valldoreix per presentar aquest treball. Ho fa acompanyada de Nico Roig a les guitarres i efectes sonors, Miguel Serna al contrabaix i Pau Ballbé a la bateria i al teclat. Ballbé, per cert, amb qui Maria Coma va engegar el seu primer projecte i amb qui va treure el seu primer disc, Uma. En aquest cas, Ballbé s'ha encarregat també de la producció, de la gravació i les mescles en un procés que ha durat 7 mesos. Després de la feina d'estudi, però, arriba el moment de disfrutar-ho a l'escenari, i la veritat és que la resposta del públic és immillorable.